Hola, i molt bon dia a tots i a totes. Em dic Sally Ann Kitts i treballo a la Universitat de Bristol, al sud-oest d'Anglaterra. Soc professora titular d'Estudis Hispànics i Catalans. I aquí a Bristol, des de fa més de 50 anys, hem fet classes de llengua i literatura catalanes. La plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda, és una novel·la que sempre m'ha agradat molt. La vaig llegir per primera vegada fa més de 30 anys. En principi perquè figurava en el curs de llengua i literatura catalanes, que vaig estudiar durant l'últim any de la meva carrera en filologia hispànica i filosofia a la Universitat de Sheffield, al nord d'Anglaterra. El meu professor es deia Alan Yates, autor d'un dels primers llibres per aprendre català en el món anglosaxó, Teach Yourself Català. I en aquesta època, Sheffield era una de les poques universitats on es podia estudiar el català. Recordo que al principi em va costar molt d'entendre la plaça del Diamant, perquè només havia estudiat el català durant un any a Barcelona i em faltava molt de vocabulari. La primera part de la novel·la, des del moment en què la Natàlia va conèixer en Quimet i es va transformar en la Colometa, i durant els primers anys de la seva vida de casada, està plena d'unes descripcions meticuloses dels esdeveniments d'aquests anys, dels llocs on anava amb en Quimet o sola pels carrers de Gràcia, de la seva vida diària al pis o netejant la casa dels burgesos a Sant Gervasi, amb detalls de tota mena. Vaig passar hores amb el diccionari cercant paraules desconegudes, les nines de la casa dels Ules, com Natàlia feia els paquets de dolços i li agradava sobretot arrissar les puntes del cordill amb un refilet d'estissores. Unes descripcions que recreaven aquell temps i aquells barris de Gràcia i Sant Gervasi tan distants de mi, però que l'autora feia vius i immediats en el meu cap. Malgrat la feina que em costava, em valia la pena, perquè em va encantar la seva història. Em va fer viva la seva vida. Em va traslladar a un món i a un temps perduts i em va connectar amb l'esperit i els sentiments de la gent que hi vivia en aquests moments tan significatius de la història de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya. En resum, La plaça del Diamant va fer tot el que s'espera d'una bona novel·la. Però a banda d'això, també em va oferir una altra perspectiva en els esdeveniments d'aquesta època tan complicada i trista del segle passat. Em va oferir una manera alternativa i molt poderosa d'intentar de comprendre com era viure en aquest període, d'imaginar què pensava la gent, com era la seva vida diària mentre passaven aquests fets tan grans que coneixem de la història, els anys de la dictadura de Primo de Rivera, l'arribada de la Segona República, la Guerra Civil i els anys tan difícils que es van viure després. En breu, la novel·la comprèn la història de la vida d'una dona jove de la menestràlia del barri de Gràcia a Barcelona, la Natàlia. Treballa en una pastisseria i té un promès que es diu Pere. Però durant un ball a la plaça del Diamant coneix un noi, en Quimet, i ell li diu que serà la seva esposa i li canvia el nom a Colometa. Comencen a sortir i a pesar dels molts exemples que experimenta de la gelosia i control excessiu que exerceix sobre ella en Quimet, la Natàlia, ara anomenada Colometa, decideix casar-se amb ell. En Quimet segueix sent molt autoritari i vol controlar-ho tot. Tenen un nen, l'Antoni, i un dia, quan en Quimet troba un colom ferit, el porta a casa i decideix criar coloms. Els coloms es multipliquen i ocupen cada vegada més parts del seu pis. La Natàlia descriu la vida com plena de maldecaps petits. Però llavors arriba la Segona República. En Quimet s'engresca, i amb l'arribada d'un altre bebè, una nena que es diu Rita, la vida es fa cada vegada més dura i comencen els maldecaps més grossos. La Natàlia ha de trobar feina netejant una casa de gent rica al barri de Sant Gervasi. Els coloms ocupen tot el país, i amb l'arribada de la Guerra Civil, en Quimet se'n va a lluitar i al final es mor, i deixa, així, la Natàlia i els seus nens en una situació cada vegada més desesperada. Trobant-se sense feina, sense diners i sense res per menjar, decideix matar els seus fills
i suïcidar-se amb sal fumant i un embut. Quan va a comprar el sal fumant, la droguer, que es diu Antoni, s'adona de la seva desesperació i li ofereix feina. És un moment clau de canvi de sort per la Natàlia. De fet, es fan amics i arriben a casar-se. Llavors comença la seva vida com la senyora Natàlia. I veiem com l'Antoni cuida a ella i els seus nens i els comencen a recuperar. Els nens es fan grans, però la Natàlia comença a sofrir angoixa i por que es tornés en Quimet i passar hores als parcs, parlant amb altres dones i explicant-los la seva vida amb ell i els coloms, però d'una manera idealitzada, que fa que li anomenen la senyora dels coloms qui senyora dels coloms. Després del casament de la Rita, una nit la Natàlia no pot dormir i es lleva i camina cap al pis on vivia amb en Quimet. Amb un ganivet grava Colometa a la porta de la casa i a la plaça del Diamant fa un crit d'infern abans de tornar a casa i tornar al llit on abraça el seu marit Antoni i dorm fins a les 12 ben tocades. Quan es lleva se sent diferent i pensant que la tarda anirà al parc per veure els ocells, imagina que estaran contents. L'última paraula de la novel·la. Hi ha moltes interpretacions possibles d'aquesta novel·la, que han merescut l'atenció de molts estudiosos, no només de la literatura catalana, sinó també de la novel·la moderna en general. Avui vull tractar breument 3 dels temes que són per a mi dels més interessants d'aquesta obra mestra de la Mercè Rodoreda. Primer, vull parlar de l'estil de la novel·la, de quin tipus de text és i de la llengua que utilitza Rodoreda, de la manera de fer parlar la seva protagonista, una tècnica que s'ha anomenat escriptura parlada. En segon lloc, comentaré la novel·la com a tipus de document històric, de com la història de la relació entre la Natàlia, rebatejada Colometa, i els coloms d'en Quimet ens comuniquen idees sobre com els fets històrics afecten ella i la seva família i vida. Pensant en la novel·la com a testimoni de les experiències d'aquests anys tan desafiants per la gent pobra de la Menestràlia de Barcelona, comparteixo l'opinió del gran erudit valencià Joan Fuster, qui va escriure sobre la plaça del Diamant que aquest llibre té el valor d'un testimoni més agut i commovedor que la majoria dels que ens ha donat combatents, polítics o estrangers de molta anomenada. Finalment, parlaré sobre el que podria significar l'epígraf amb què comença la novel·la. My dear, these things are life. Estimats, així és la vida. És del novel·lista i poeta anglès del segle XIX, George Meredith. Parlaré de la novel·la com un procés vital i de mitificació que permetia tant la protagonista Natàlia com l'autora mateixa, Mercè Rodoreda, d'arribar a acceptar els esdeveniments del passat. Llavors, primer faré una explicació de la llengua de la plaça del Diamant i de la manera com va escriure la novel·la Mercè Rodoreda. Es tracta d'un tipus de narrativa en primera persona, en què el lector té accés directe als pensaments de la narradora, és a dir, de la Natàlia mateixa. Però una manera en què es diferencia d'altres tipus de narrativa en primera persona és que normalment estan protagonitzats per una persona que contempla el seu passat d'un moment fix en el present i que ens escriu des de circumstàncies diferents. En canvi, a la plaça del Diamant entrem directament en un moment clau de la vida de la Natàlia, el dia en què va conèixer en Quimet, i seguim des de llavors amb ella, anomenada per ell Colometa, qui ens conta tot el que li va passar després. Ens revela la seva vida com un tipus de dietari, escrit en passat, però sense cap tipus d'explicació o comentari dels fets.
S'ha descrit l'estil de la narració de la plaça del Diamant com a escriptura parlada. La perspectiva de primera persona que tenim, de com si Natàlia ens parlés directament del que li havia passat en aquest dia, se'ns presenta com a forma de monòleg interior, però sense la confusió i incoherència que existeix normalment amb aquest tipus de relat. És com si tinguéssim accés directe als pensaments de la protagonista i com si miréssim pels seus ulls, però amb una coherència i lògica que revelen l'habilitat artística de Rodoreda. Ens dona la impressió que la Natàlia està relatant la seva vida a algú que escolta però mai contesta. És molt freqüent la utilització de verbs com parlar, dir o explicar. Si parlo tant de la casa és perquè encara la veig com una trencaclosques. Li vaig dir que sí. No sé si m'explico. Però és important de notar que no és una història contada amb reflexions o explicacions. De fet, la Natàlia no ens explica res. No està mirant el seu passat després d'un període de reflexió i fent comentaris sobre el sentit del que li havia passat. Simplement ens parla directament dels fets que passaven, dels moments que vivia, de la realitat que existeix en el seu cap. És una història totalment subjectiva, una vista única de la realitat, la de Natàlia, i és per això que no sabem res de com és ella físicament, de la seva aparença. Però, en canvi, coneixem profundament la seva vida diària i la seva interpretació del món, pels comentaris que fa sobre els esdeveniments tant personals com a històrics. Per exemple, podem apreciar el seu desconcert i ingenuïtat quan descriu així la sortida de la ciutat dels republicans i l'arribada dels nacionalistes al gener de 1939. Diu: entre el temps de marxar els uns i d'entrar els altres, em vaig trencar al pis. No sembla tenir ni idea de la diferència entre els dos, i només ens parla de com l'afecta. Diu: com vam viure aquells dies no ho sé. No sé qui em va dir que donaven menjar, no sé on, i vaig anar-hi, no ho sé. La creació de la veu de la Natàlia per Rodoreda és realment el resultat d'una gran destressa lingüística. Com a membre de la Menestràlia barcelonina, en aquesta època, una dona com la Natàlia, amb uns estudis escolars mínims, hauria parlat d'una manera ben diferent, probablement una forma de català molt més corrupta, ple d'argot i de castianismes, sense la coherència que veiem en la narració que ens dona de la seva història. Es nota llavors l'artifici artístic de Mercè Rodoreda, en la manera en què ha donat a la Natàlia una veu que sembla tota seva, molt autèntica, però al mateix temps gramaticalment precisa i formal. Com ho fa? 4 tècniques es destaquen. Primer, utilitza sempre el passat perifràstic i mai el més literari passat simple. Segon, l'autora omple l'expressió de la Natàlia amb moltes paraules i expressions d'una riquesa col·loquial. Per exemple, vaig clavar un parell de castanyes al nen, i que revelen la ingenuïtat de la protagonista amb les explicacions tan senzilles i gràfiques que fa de coses complicades o supersticioses. Per exemple, i la ràbia dels peixos era la respiració del mar. O aquella imatge tan horripilant de l'avi de l'Adroguer que tenia un cuc intestinal i que s'escanyava i tossia perquè el cuc li treia el cap per la boca mentre dormia. Tercer, amb la repetició d'una paraula o construcció gramatical. I va plorar. I la nena, quan el va veure plorar, també es va posar a plorar. I ja érem 3, perquè jo també em vaig posar a plorar. Hi ha moltes sentències com aquesta, llargues i connectades amb i. I en quart lloc, utilitza onomatopeies
per donar una impressió molt visceral de la seva vida. Plam, la mà al cap. O els coloms parrupejaven. O sons. I pujaven a la moto. Ru, ru. Si tornem ara a la novel·la com a document històric, ja he comentat que la vida de la Natàlia transcorre unes dècades de suma importància a la història del país, però sense cap comentari objectiu dels fets. Només podem reconèixer els moments tan importants d'aquesta època de la manera en què afecten a ella i la seva família. Descriu el moment, el 1931, en què va arribar a la República, com el moment en què els meus maldecaps petits es van començar a tornar maldecaps grossos. I sabem quan ja ha esclatat la Guerra Civil, perquè, ens diu, tant en Cintet com en Quimet no paraven de parlar dels escamots i que hauríem de tornar a fer el soldat, i tot el que calgués. Mentre ella ens explica que estava cansada, em matava treballant i tot reculava. Ningú no s'adonava de mi i tothom em demanava més, com si jo no fos una persona. Podria ser el març del 1938 o gener de 1939, quan ens conta que, i quan van bombardejar des del mar, el meu pare va morir. I sabem que està a prop al final de la guerra, quan ens diu, s'enduien els nois de 16 anys, joves i vells, tothom a la guerra. Però el que sabem amb molta força i emoció són els efectes dels grans canvis d'aquesta època en la situació de Natàlia i la seva família. Les hores i hores que havia de treballar, o pels burgesos de Sant Gervasi o dins del seu pis, cada vegada més ocupada pels coloms i els seus ous, i la seva brutícia i els seus sorolls. Rodoreda crea així un ambient de restricció i finalment, quan ja s'ha mort el Quimet i no hi ha feina, ni diners, ni menjar, un moment de desesperació quan la Natàlia contempla matar primer els seus nens i després suïcidar-se amb sal fumant. Perquè, ens diu, allò s'havia d'acabar i així hauríem acabat i tothom estaria content, que no fèiem cap mal a ningú i ningú no ens estimava. És així, amb les seves experiències personals, contades en la seva veu, que sembla tan autèntic i poderosament emotiu, que la Natàlia ens dona el seu testimoni agut i conmovedor d'aquests moments tan penosos de la història del seu país. També ens fa molt reals els anys de la postguerra, amb un canvi del ric diàleg dels primers 39 capítols pel predomini del monòleg dels últims 9, quan es converteix de Colometa a la senyora Natàlia. Aquests anys ens presenten amb un món ben diferent. Una Barcelona que s'ha fet indeterminada, reflectint així la interiorització de Natàlia, mentre ella intenta recuperar-se i alliberar-se del seu passat. Ens explica que vivia com si visqués tancada en una presó i que tot em feia plorar. Es podia descriure com un exili mental, un aïllament espiritual que li afecta. Els coloms, que abans li havien causat tantes dificultats i penúries i representaven l'explotació que sofria, ara es converteixen en records mítics i ella es torna en la senyora dels coloms, qui senyora dels coloms. És en aquests últims capítols que podem apreciar el que podria significar l'epígraf amb què comença la novel·la, My dear, these things are life. Estimats, així és la vida. Quan veiem com la protagonista passa per un procés vital i de mitificació que li permet d'arribar a acceptar els esdeveniments del passat. L'acte final descriure Colometa amb la punta del ganivet a la porta de la seva antiga casa i a la plaça del Diamant de fer un crit d'infern, un crit que devia fer molts anys que duia a dintre. Es combina amb el d'apreciar la vida que tenia aleshores i l'amor que sent pel seu segon marit, Antoni, quan es fica el dit al seu melic
com diu, per tapar-li, perquè cap bruixa dolenta no me'l xuclés pel malic i no em deixés sense Antoni. És un moment de catarsi que condueix a l'acceptació. La novel·la acaba amb una nota d'esperança. Els coloms ara animals lliures i contents. Un canvi fonamental de quan representaven la repressió que patia individualment, a més de la turbulència política i social d'aquesta època. Rodoreda mateixa ens explica el sentit que volia crear amb el final, en un pròleg que va escriure per a una edició de 1982. Diu: «No el vaig posar perquè sí. Deixa entendre que, encara que al món hi hagi tanta tristesa, sempre el pot salvar algú amb una mica d'alegria». Ella comença el pròleg parlant dels seus records de la gràcia de la seva joventut i acaba descrivint el seu jardí a Ginebra. I ens dona així la idea que també va ser l'acte d'escriure La plaça del Diamant, un procés de mitificació i d'acceptació del passat. Un passat que per ella va incloure un exili físic i llarg a Ginebra, molt lluny de la seva molt estimada ciutat natal de Barcelona. Arribem al final de la meva presentació. Vull agrair-vos la vostra atenció i espero haver-vos explicat una mica algunes de les raons per les quals La plaça del Diamant de Mercè Rodoreda sempre ha estat una novel·la que m'ha agradat molt i que ha estat un gran plaer compartir amb els meus estudiants aquí a Bristol. Gràcies.